Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Fira Mercat Gandia de la mà de les mascotes. Molt bona vesprada, estem així en un hotel RH Bairén de la platja de Gandia, Hotel and Spa. Així poden disfrutar de les diferents instal·lacions de l'hotel, perquè la veritat és que el temps continua acompanyant. Però ens anem ràpidament fins a la plaça Prado, perquè hem estat allí en els preparatius d'esta Fira Mercat Gandia que obri les portes durant tot aquest cap de setmana. Tenen una mascota en casa, ahir trobaran tot el que necessiten per a cuidar al màxim a aquesta mascota. Així és que disfrutem d'esta visita a Fira, als preparatius de Fira Mercat Gandia dedicada a les mascotes. Ahí està. Tot el que necessites per al teu millor amic. Tens un gos, una gossa, un gat, qualsevol animal domèstic, així podràs trobar en Fira Mercat Gandia tot el que necessiteu, perquè és un mes de la família. Anem a conèixer, perquè hi ha diversos expositors. Estem en la Pràvia. S'inaugura esta vesprada, si estan veient-nos en la primera edició de les 14 hores, s'inaugura esta vesprada a les 5. I a partir d'ahí s'obrin les portes de Fira Mercat Gandia per a vindre tota la família, inclòs l'animal domèstic. Així tenim, per exemple, anem a fer la visita Inca. Tenim així a Borja, que està preparant l'expositor. Borja, molt dia. Bon dia. Esteu així preparant per a tindre-ho tot ja al detall, organitzat, però bueno, vosaltres ho posem a l'obra, o sigui, ho feiners, ho teniu pràcticament ja tot instal·lat, no? Tot preparat per a ells i per a tot l'assistent que vinga a veure tot el que tenim. Bueno, des de quan esteu, perquè tinc entès que acabeu de començar com aquell que diu, no? Sí, portem 8 mesos amb la botiga oberta, encara que tota la vida en el sector dels animals, però diferents coses, etologia canina, auxiliar veterinari, col·laboració amb diferents tipus d'associacions animalistes i ara com a nou projecte, la botiga, per a tot el que necessiten. La botiga, així tenim, per exemple, vine a este costat, per així, bueno, comencem ja des d'este punt, fem un recorregut ràpid, teniu ahí una bona alimentació, no? Exacte, així podeu trobar una alimentació natural greenness, és la base que més utilitzem, penso, natural i de qualitat per a les nostres mascotes. Després tenim la seva versió amb menjar en llandeta, menjar humit, també per a gosset i gatet. Després podeu trobar per així també diferents tipus de snacks, naturals... El premi, no?, que s'ho mereixi. Exacte, un premi per a cada un, amb diferents funcionalitats, barretes, semihumes, galletes, depèn del que necessites per a l'animalet. Bueno, la vista és important, la veritat és que atrau. Fins i tot pensaries que és per a les persones, sí, no? Sí, hi ha inclús llandes que pots obrir i te dona ganes de menjar-te-les, sí, tu mateix. Sí. Bueno, seguim per així, també jo crec que aquestes peces són ja fonamentals, no? Per a també treballar un poc la dentadura. No? Exacte, per als animals que necessitem, per exemple, distraure's més temps i de més, l'os este va molt bé per a ells. Una curiositat, això d'ací què és? Així teniu un calendari d'advent per a les mascotes.
cada dia obrir un xicotet snack per a ells. Que bo, original, la veritat. No n'havia vist encara ningú calendari per a les mascotes. Bueno, seguim per ací i, clar, la higiene, no? Tindrà un bon aspecte. Exacte. Diferents tipus d'accessoris, pues, el tema de la boteta per a les miccions, per a l'orí, que es porta sí. molt ara, bolses de caques, alguna fonteta, joguetets... Així teniu algun llitet també per a ells... Bueno, i així baix, en la part baixa veiem, per exemple, això és el típic per als gats, no? Gateig, exacte, rascador. Piloteta per a que juguen. Sí, de diferents funcions, té rascador, els filets que els agrada molt, la piloteta. Bueno, i ja en aquesta part d'ací, clar, tenen que anar elegants i bé el fred. Exacte, tenim així un poc la secció moda, en diferents tipus de jerseis, en chubasqueros per a les pluges, tenim algun per ahir tot el Nadal, per a sí. que estos Nadals vagin... Anem a arrimar-nos i anem a agafar, per exemple, ara que ve Nadal, així tenim estos jersenets amb motius nadalencs, Happy Holidays, perfecte, ben guapo que va, no?, l'animalet. I després l'anorac, agafa, trau-nos l'anorac, perquè són dissenys fantàstics. Sí. A més, és un proveïdor aquest que és d'ací de Gandia, que ho fabriquen ells, doncs apostem també un poc per als negocis locals i està tot fet a mà. Teniu per ací tota la pell faet calentet perquè no passen fred. Molt suau, la veritat. Sí, té una textura molt bona. Bueno, pues dona gust, no?, cuidar l'animal domèstic que tenim a casa. Així és que ací podem trobar tot el que necessitem i sobretot ara que ve època de regals, pues que millor manera que passar per ací i ací poden triar perquè ells també es mereixen un regalet en baix de l'arbre de Nadal, no? Exacte, per ací podeu trobar diferents joguetes de motius nadalencs. Per ací davant, no? Sí. Perfecte. Comenta'ns així, no? Varietat també absoluta. Sí, així tenim un poc de varietat per a gatet i per a gosset, amb un poc motiu nadalenc per a fer el detallet eixe per a la mascota aquests Nadals. Fantàstic, així està l'arbre de Nadal. Dels gatets, que s'agrada molt pel sorollet. Tot el seu truco. Així és. La raó de ser. Bueno, pues Borja, moltíssimes gràcies, a disfrutar de Fira Mercat Gandia i que vagi molt bé el negoci. Moltes gràcies a vosaltres i esperem que tots vinguin a visitar-nos. Gràcies. Seguim nosaltres per ací. Recorden, divendres tota la vesprada, dissabte matí i vesprada i diumenge pel matí tenim l'opció d'acostar-nos ací a Fira Mercat Gandia. Oxicant des del Real de Gandia també arriben. Miguel, molt bona vesprada. Bon dia. Bueno, comenta'ns, vaig a entrar per ací per a posar-me al teu costat. Des de quan esteu en el negoci? Nosaltres portem 10 anys ja en el sector del món del gos, ¿vale? Entrenant-los i sobretot el plat estrella que diguem nosaltres és la guarderia canina, ¿vale? Que li ve molt bé a la gent per a que la gent es pugui anar a treballar tranquil·lament, ¿vale? I el gos no es passe tot el dia en casa, sinó nosaltres donem el servici, quan cansem el gos li donem activitats i ja quan torna a casa el gos està... Això m'agrada, perquè no hi ha una cosa més que odie, que és agafar un gos per atendre'l en un piso tancat o en el balcó tancant. Això no és donar-li vida. No donar-li vida, correcte. O sigui, tenir una guarderia per a que estigui allí en altres companys i companyes. En altres companys, socialitzen en altres gossos, tenim una mitja entre 35-40 gossos tots els dies, entonces juguen entre ells, nosaltres poquet a poquet anem ensenyant-los i tenen una educació sense enterar-se pràcticament. Perfecte. Bueno, anem així, la cara i la creu. Tenim així alimentació, tenim així dolcets, però, clar, també hem de fer exercici. Així tenim el que és la peça d'exercicis. La cita corredera, vaig a posar-me així, perquè també hem de fer exercici, no? Sí, fan exercici, és que no puguen eixir molt de casa i tot això, i sobretot els gossos que tenim preparats per a competició, li donem molt exercici així en la cinta i així no fa falta que isquen al carrer, sinó li donem 5-10 minuts com a molt de córrer en la cinta i ja tenen el seu instint fet. Fantàstic. Bueno, no te'n vagis molt lluny, perquè volem tancar el programa perquè estàs preparada una sorpresa, perquè ací, a l'exterior, en la plaça Prado, hi haurà activitats durant tot el cap de setmana. I quants gossos ens esperen ara? Una vintena, aproximadament. Pues, a veure què passa amb aquests 20 gossos. Es veiem ara i fora. Molt bé. Gràcies. Hasta ara. Bueno, acabarem el programa amb aquests 20 gossos que estan fora esperant-nos perquè també hi haurà un espai amb activitats a l'exterior d'esta zona coberta. Fem una altra parada. Creu Puglia, peluqueria canina. Així tenim mira, fantàstics. Són preciosos o precioses? Són preciosos. Mateo i Barney són gossos d'aigua i és una raça que ens estem especialitzant en ella.
i tant amb el test, i bueno, que utilitzem totes les tècniques, sempre mirem per la salut dels gossets, creguem que la higiene és salut i la salut és bellesa. Bueno, Creu, no t'he dit el nom, Peluqueria Canina, Creu Puglia, ahí tenim un poc tot el que oferiu, spa, talles, tisores, bany higiènic, antiparàsits externs, talla màquina, tall comercial, stripping, també desllanar, no?, en esa muda que n'hi ha que tindre molta atenció. Sí, clar, perquè se mos plena la casa de pèl, sí. Sobretot en la tardor i en primavera, i tenim que ajudar-los també per ja no només estètica i limpieza, sinó per ells, que no agarren infeccions i puga la pell transpirar. Així és, per higiene. Quina edat tenen? Pues Mateo té 2 anys, no? Ah, perdó. 2 anyets i Barney... Vaig a posar-me així per a no... I Barney any i mig. Any i mig. I ells tenen el pèl rissat, sí. I lo que quan... Esta raça és característica perquè porta rastes, i al contrari de lo que creguem que ells passen calor, les rastes lo que fan és efecte cortina, es protegeix, sí. Del sol, es refresca, sí. I les rastes no és una cosa bruta, si tens un manteniment és conforme millor s'estan, ells estan supercòmodos, superhigiènics i fresquets. No sé si es poden acariciar, ni algun, sí. Problema. Bueno, Mateo és un... Bueno. Quan no coneixes... Està alterat, sí, no? És una raça que és... Sí, pots. Bueno, què tal? Que guapos, fantàstics. Què és? Què és? Dona gust, tindre-los així i ben cuidats, sí, i ben netets, exacte. I en aquest aspecte tan, sí. Tan saludable. Sí. Ell és color negre, crema, no és que estigui brut, és que és crema, i, sí. I bueno, i és el nostre format, sí. Peculiar. Bueno, escolteu, que no me puc anar sense fer menció a l'expositor, sí, sí, sí. Que teniu així, perquè comentes un poc, teniu una varietat, no?, de, sí. Tot el que oferiu. Som peluqueria, però també tenim una part de tenda molt xicotet, però intentem que sigui exclusiu. Sí. Portem xutxes naturals, com vegueu que ara encara Nadal hem portat torró, que l'any passat, sí. Triomfà mogolló, i este any el tornem. El torró per als gossos. Sí, porta albaricoque, carabassa, sí. Pollastre, és tot 100% natural. Per a que la nit de Cap d'Any se senten en taula com un home. I la nit de Nochebuena també, els torronets que no falten. Bueno, fantàstic, no? I bueno, teniu ja... Tot és natural, les pajarites, les bandanes nadalenques, perquè estiguen tots ben guapos estos Nadals. Perfecte, doncs convidem a la gent que vinga així, no?, a visitar-vos. Quan vulgueu, en el carrer Baller estem, al costat del Prado. Bueno, si volen un tas, que vinguin així este cap de setmana. Bueno, moltíssimes gràcies, a passar bona fira. Gràcies, bueno, ja han vist, fantàstic, així és el paradís de les mascotes. Estem parlant de vestir-los, de cuidar-los, de la higiene. Una foto. Sempre ens encanta fotos de mascotes. I així tenim Pepa López, fotografia mascotes. Pepa, molt bona vesprada. Igualment. Bueno, vaig a posar-me així. Dona gust veure... ¿Des de cuándo estás en el mundo de la fotografía de mascotes? De la fotografía de mascotes, un añet y mig. Como fotógrafa 5 años, pero dedicarte, sí. Exclusivamente a las mascotes. ¿Y cómo ha surgido el tema de las mascotes? Me lo demanen, no paren de demanarme, pues vaig a especializarme. No, va a ser porque va a arribar a la meva vida un labrador negre molt bonic, uh-huh. I el típic, jo a fer fotos, i dic, ostres, ells també se mereixen un bon record, ja que són part de la nostra família, claro. Com no immortalitzar-los? I d'ahí ja em vaig formar i especialitzar i... I hi ha diferents formats, no? Des de l'àlbum a calendaris, no? Clar. Tenim diferents tipus d'àlbums, o bé el tradicional en la foto pegada, però ja un poc més modernitzat, sí. En scrap, un àlbum al que li agrada les manualitats, i l'àlbum digital també diferent. N'hi ha calendaris, ara per a Nadal és un perfecte regal, diferents tipus de calendaris, bueno, marquets en que se poden col·locar diferents fotos, i... De tot. Bueno, què són més agraïts o que millor es porten? Costa més fotografiar a un gat, a un gos, o depèn en aquest cas de la fotògrafa, que sàpiga... Home, els gats són un poc més escurridits, més juguetons, sí. I se van... Més matint de los que té. Sí, però bueno, jo, la meva tècnica és que ells juguen, i conforme van jugant jo vaig captant. Clar, i si no són, diguem, els seus moviments, els seus gestos, són ells. Ah.
Pues así estàs participant de Fira Mercat Gandia, dedicat a les mascotes. Moltes gràcies per atendre's i que vagi molt bé este cap de setmana. Sí. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Ja hem vist, podem trobar de tot, aprofitar així per a fer-vos un book, no?, fotogràfic, perquè ahí tenim una experta professional del món de la fotografia dedicada a les mascotes. Ja hem vist que no és dir-los que data sí que té, sinó que juguen i ahí ja va captant. Associació Guaita Xeraco, cura i rescat d'animals abandonats. Així veiem aquest expositor en el qual també parem i així parlem amb Vicenta. Vicenta, molt bon dia. Bon dia. Bueno, preparant, estem així, s'inaugura esta vesprada a les 5, preparant-ho per a que la gent vos conega i aprofiteu, no?, per a mostrar diferents productes que teniu. Bueno. Comentes, per exemple, què estàs col·locant ara? Doncs pues mira, estic col·locant ara aquestes diademes que les fa la meva germana, Pau Guaita, que també n'hi ha unes gometes i pas gossets, sí, saps? I entonces, així veiem aquestes pajarites, clar, tot que estiguem en elegants, no? Sí, i això també ho fa la meva germana, veus? I aquests àngels també, ara que ve Nadal, mira que guapets són. I, bueno, una miqueta perfecte. De cada, perquè quasi tot és donació, sí. Saps? I així tenim, venim així, Vicenta, esta taula? Els collars també és una donació de les, com li diuen? Bueno, si veiem, són Agata Ruiz de la Prada, o sea que disseny de nivell. Vale, pues és la veterinària de Xeraco, mos ho ha donat tot això, vale? Tots els collars... I, o sea, és solidaritat al 100%. Sí, o sea que quasi tot és donat, no comprem sí. res. Hasta les bolsetes, que mira que guapetes són. Ahí està. També molt les ha fet un xic i la dona del grau. Bueno, pues també és una donació. És una bona oportunitat per a contribuir a la vostra entitat, veritat? Veus, això també mira que guapet. Ah, mostrem-ho així a càmera. Són uns estuixets en el logo de Guaita Associació. Pues aprofitar. Bona cosa, esta fira Mercat Gandia i que tingueu molta faena. Molta gent perquè necessitem desparasitar a tots gatets. Així és. Bueno, Vicenta, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres. Ja hem vist l'associació que es dedica al cuidar i a replegar els animals abandonats. Veiem que encara està preparant-se, n'hi ha expositors encara que no han pogut acudir. Ens queda una parada. Abans d'anar-nos fora, recorden, així no acabem. Anem a l'exterior perquè Miguel ens espera amb aquesta vintena de gossos, perquè este cap de setmana hi ha activitat així, però fora també. Anem a contar-ho. Una última parada. Cada vegada és més important que l'animal, gossa, sàpiga comportar-se en els espais, allà on estiga. Cuman K9 Adiestramento Canino. I així tenim a Baltasar i Fabiola. Hola, què tal? Hola, bon dia, què tal? Bon dia, Fabiola. Bon dia. Bueno, comenteu-nos, comentava jo, Cuman K9 Adiestramento Canino. Noteu que cada vegada els propietaris de gossos, gosses, es preocupen per allò que el meu gos sàpiga comportar-se? Noteu que la gent s'interessa? Sí, sí, pensa que un gos té una mitja de vida de 13-14 anys, depenent de la raça i el tamany, entonces, clar, són molts anys de convivència en el gos i és un engorro que tu vagis pel carrer, el gos, en vez de passejar-lo tu a ell, sí. Te passeja al contrari. Estirante. Te'l deixes, te'n vagis a pegar una volta, te'l deixes en casa, te monta un escàndal i el veí se queixa, o que agarre menjar del carrer, te'l puguen amenaçar, mil coses, sí. Avui en dia la gent està més conscienciada en el tema de l'adiestrament del gos. Bueno, estem veient, així teniu en este cartell diferents moments, fotografies de tot el treball que feu. Això és constància, repetició, quina és la clau de l'estratègia per a l'ensinistrament? Molta constància, repetició, paciència, molta paciència. I res. Cada raça requereix alguna atenció diferenciada, va per races o no? Es pot aplicar la mateixa estratègia d'aprenentatge d'ensinistrament a qualsevol raça o n'hi ha diferències? El caràcter, no sé. Bueno, el sistema d'adiestrament per a una obediència bàsica o avançar és el mateix. N'hi ha gos que t'ho posa més fàcil, l'altre més complicat, tens que treballar-li uns treballes, per exemple, en uns premis diferents, uns motivadors. En el que és el tema de modificació de conducta, pues, a lo millor el mateix problema no té la mateixa solució. És a dir, en l'adiestrament del gos, dos i dos no són quatre. És diferent. Tens que anar inventant i veure que cada gos què és el que li requereix, i bueno, però al fi i al cap tot en causa el mateix camí. El propietari, la propietària CPA de estar, no?, acompanyant al seu gos en el moment d'ensinistrament o no és algo indispensable? El sistema que utilitzem nosaltres sí que requerim que el propietari estiga amb nosaltres perquè un 80% de culpa la tenim nosaltres.
i quasi ensenyem més al gos, al propietari, perdó, que al gos. Sí. Així és. Quants anys porteu en el negoci? 6 anys. 6 anys, o sigui que sabeu molt bé el que teniu entre mans i disfruteu. Disfrutem moltíssim, disfrutem. Són perletes. Així és. Pues moltíssimes gràcies, Baltasar Fabiola, per atendre'ns i a passar bona fira i qui vulgui que vinga perquè així que aprofiti d'aquest moment perquè tingui tota la informació i vosaltres els aconselleu, no? Exacte, exacte. Demà i després demà també farem unes exhibicions fora i podran vindre i participar, o sigui, donarem unes xicotetes pautes. Espera espectacle. Sí, sí. Espectacle. I que pugui vindre gent que disposi de gos i vulgui fer una classe d'adiestrament amb vosaltres, pues tot el món pot participar amb vosaltres. Estarem demà a les 6:30 de la vespre i el diumenge a les 12 del migdia. Perfecte. Que prenguem bona nota i que aprofite tota aquesta oportunitat. Moltes gràcies. A passar bona fira. A vosaltres. Gràcies per tot. Gràcies. Pues ja han vist, professionals del món dedicat a les mascotes. Estem així a l'interior, però ens anem fora perquè el programa continua. Bueno, pues ja estem així a l'exterior, en la mateixa plaça Prado, a les portes de Fira Mercat Gandia, perquè així continua l'espectacle durant aquest cap de setmana. I així anem a acabar el programa. Així veiem, bueno, Miguel, estic agobiant-me de veure la quantitat de gossos que tens així. Són gossos de la vostra... clients de la vostra guarderia, veritat? Són clients de guarderia que venen tots els dies a fer el seu exercici, el seu deport i a passar el dia amb vosaltres. Que ells ja es coneixen entre ells, no? Ja són companys de guarderia. Correcto. Són juarris, veritat? Sí, molt, molt juarris entre tots. Bueno, i a més, jo suposo que el fet d'estar en un espai obert que acaben de vindre, estan un poc alterats i mirant a veure la situació. Sí, un poquet alterats perquè no coneixen quasi este tros d'ací, ¿vale? Perquè sempre estan amb nosaltres, allà en el centre, i ara, pues això, estan un poquet alborota. Una cosa, bueno, aquell es veu molt, molt tranquil, porta ja un rato ahí, li has dit, gita't i d'ahí nos veneix. Sí, aquest és el nostre gos, el nostre campió i aquest és el xèrif. Ahí está, mira, veus per parlar, ara s'alça, diu, dius que no m'alça, doncs ara vaig alçar-me. La edat dels gossos es nota, sí. Miguel, els jovenets són més alterats, els majors més tranquils, o això no té res que veure amb l'edat? En vosaltres no té res que veure, perquè això és una cosa que treballem des del principi, treballem molt el que és l'estabilitat emocional en el gos, i entonces sempre tenen unes emocions baixetes, no estan molt alterats. Vale, lo que pasa que ara és el que estem comentant, que estan en un espai nou i tot això, i sí que estan un poquet alterats. Anem acabant ja. Una coseta, com es fa per a que entre ells no hi hagi disputes? La sostre. Donar alguna fricció. Volen saludar-se entre ells. O sigui, això s'ha de treballar, no? Clar, la socialització és superimportant en els gossos. Tenen que portar bé, siga la raça que siga i el tamany que siga. Bueno, Miguel, deixem que poseu ordre així, que vagin jugant a disfrutar de Fira Mercat Gandia. A disfrutar. Vosaltres i les mascotes. Sí, gràcies. Tots. A vosaltres. Bueno, ja veuen, els gossos, les gosses són els protagonistes en esta Fira Mercat Gandia. Ja han vist, així estan, tots comparteixen guarderia. Ahí veiem, és el nom Oxican. Miguel els acaba d'atendre. Ahí estan tots ben cuidaets per a traslladar-se. Bueno, així veiem, el nostre company Paco té bona companyia, el més tranquil, el campió, que es deia Miguel, el més tranquil de tota la guarderia. Ahí està, ja ha fet un bon amic, Paco. Pues posem el punt final a este Fira Mercat Gandia dedicat a les mascotes. Passen divendres tota la vesprada, dissabte matí vesprada i diumenge pel matí. Dins i fora també, perquè en este espai hi haurà activitats on ells són els protagonistes, les mascotes. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.